Bon dia! Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de Portal d'Història. Aquesta és una reedició d'un vídeo més antic que tenia l'àudio una miqueta malament i espero que aquest surti una mica millor. Com veieu, es tracta del primer episodi, el primer capítol, de la Segona Guerra Mundial. I avui parlarem de les causes de la guerra. D'acord? Doncs si us sembla bé, anem a començar. Bé, la gran pregunta és com és que després de només haver passat 20 anys de la Primera Guerra Mundial, amb tots els horrors que va causar, Europa torna a caure en una guerra mundial. Doncs havien passat moltes coses. Com veieu aquí, en aquest esquema, durant la dècada dels anys 30, el món va caminar cap a un conflicte provocat per la multitud de tensions internacionals. Fixeu-vos, Àsia. El Japó imperial volia expandir-se pel continent asiàtic i pel Pacífic, on xocava contra els interessos nord-americans. A Europa, la Itàlia feixista i l'Alemanya nazi van seguir també polítiques militaristes amb reclamacions expansionistes, és a dir, que reclamaven territoris als seus veïns i per fer-ho, per intimidar-los, anaven militaritzant-se, fent créixer els seus exèrcits, tant amb homes com amb armament. Mentrestant, les grans democràcies occidentals, el Regne Unit i França, van practicar una política de contenció, és a dir, procurar, sobretot, evitar la guerra i van una miqueta menysvalorar l'amenaça que suposaven la Itàlia de Mussolini i l'Alemanya nazi. Els Estats Units tenien una política tradicional d'aïllament. Pensaven que a Europa era millor que tingués els conflictes ells solets, no s'hi ficava, intentava, com us deia, això, aïllar-se i no intervenir. Existia, des que va acabar la Primera Guerra Mundial, un organisme, l'anomenada Societat de Nacions, amb seu a Ginebra, que intentava mediar entre aquests conflictes, garantir la pau, el que passa és que amb molt poc èxit. De fet, tant Alemanya com el Japó com Itàlia van abandonar aquesta societat entre els anys 1933 i 1936. Recordeu que els Estats Units tampoc en formava part, igual que la Unió Soviètica, per exemple. Bé, quan comença la dècada dels anys 30, diem-ne que encetem el camí cap a la guerra. Aquests països més agressius, més expansionistes, el Japó, Alemanya, Itàlia, comencen a posar en pràctica les seves polítiques. Per exemple, 1931, el Japó ocupa la regió de la Manxúria, al nord-est de la Xina, aquesta regió que veieu aquí de color verd. Creen un regne anomenat Manchukuo, un regne artificial, que és una titella del Japó. És un protectorat, però que està dominat pels japonesos. També veieu en el mapa que la península de Corea o l'actual illa de Taiwan eren també part d'aquest imperi japonès. Entre l'any 1933 i 1934 comença una política militarista i de rearmament per part d'Alemanya. Era en aspectes que contravenien el que s'havia acordat en la Pau de Versalles de 1919. Però ben aviat Hitler va fer veure que aquests acords no li importaven, al contrari, el que volia era superar-los, el que volia era, doncs, ser possible esborrar-los, i per tant feia això com un signe de desafiament contra els que li havien imposat, fonamentalment França i el Regne Unit. Entre l'any 35 i 36, els alemanys ocupen la zona del Sarre, una regió alemanya que havia quedat sota administració francesa des de 1919, i van remilitaritzar la regió de Renània, que era una regió alemana, que pertanyia a Alemanya, però que pel Tractat de Versalles no podia haver presència de l'exèrcit alemany. Doncs bé, ara l'exèrcit alemany reocupa la Renània, per tant, entra en contradicció amb la Pau de Versalles. Ara d'aquí una estona veureu un mapa i podreu situar una mica millor aquests espais.
L'agost del 36 es produeixen, es celebren, els Jocs Olímpics de Berlín, que ara veurem de seguida perquè van ser un dels espais que va utilitzar Hitler per la propaganda del seu règim. Bé, com us deia, la ciutat de Berlín va ser la seu de la 11a Olimpiada, entre l'1 i el 16 d'agost de 1936. No sé si sabeu que aquesta Olimpiada a Barcelona era una candidata ferma a poder celebrar els Jocs. El que passa és que va esclatar la Guerra Civil i, per tant, doncs, va quedar descartada aquesta possibilitat i, finalment, Hitler va aconseguir que l'Olimpiada es celebrés a Berlín. Hi van participar 49 països i Hitler va intentar utilitzar-la com una eina de propaganda pel règim nazi. La seva intenció era que els atletes de raça ària, fonamentalment alemanys, triomfessin en totes les competicions. Sabeu que Hitler no es va prendre gens bé que un atleta nord-americà, de negre, afroamericà, aconseguís 4 medalles d'or en aquestes Olimpiades, en concret la de 100 metres, 200 metres, salt de longitud i a relleus. De fet, es va negar a saludar-lo i a felicitar-lo pel seu triomf, bueno, ni a ell ni a la major part de medallistes que no fossin alemanys. Aquest era Jesse Owens, que es va convertir en un veritable mite de l'esport nord-americà i mundial, i la seva marca de 4 medalles no va ser superada fins molts anys més tard pel Carl Lewis a Los Angeles, en 1984, que també va aconseguir 4 medalles d'or. Bé, estem al 35. Itàlia ocupa militarment Albània i comença la campanya de conquesta d'Etiòpia a l'Àfrica Oriental, una guerra que serà realment salvatge i on els italians cometran moltes atrocitats. El 36, com sabeu, el juliol del 36, comença la Guerra Civil Espanyola i tant Hitler com Mussolini decideixen intervenir de forma molt important a favor del bàndol franquista i contra el règim legítim de la Segona República. Teniu a la vostra esquerra una foto del famós bombardeig de Guernica en què la Legió Còndor, l'aviació alemanya, va bombardejar de forma miserable a la població civil causant centenars de morts. És un bombardeig de molts altres, ciutats com Madrid, València, Barcelona i moltes altres van patir aquests bombardejos per la part de les aviacions italiana i alemana. El 38, Alemanya s'annexiona a Àustria. Això va ser el març de 1938. És l'anomenat Anschluss. Davant d'aquesta annexió, una ocupació militar, les potències occidentals, és a dir, França i el Regne Unit, van protestar, però de fet tampoc van fer-hi res. Ho van acceptar a la pràctica. Estem al setembre del 1938. Hitler exigeix a la República de Txecoslovàquia la regió dels Sudets. La regió dels Sudets era una zona en forma de corona al voltant de l'actual República Txeca, on hi havia una important població de parla alemana. Hitler exigia que se li cedís aquest territori. Davant del conflicte, tenint en compte que Txecoslovàquia era una democràcia i que tenia pactes d'amistat amb el Regne Unit i amb França, Mussolini aprofita per proposar que se li una conferència internacional en què es resolgui aquest tema. Aquesta conferència es fa a Múnich, és a dir, a Alemanya. Per tant, aquí ja es veu una miqueta que aquesta conferència tenia una intenció clara. França i el Regne Unit van estar d'acord, van acudir a la conferència i van cedir, traïcionant així els seus aliats txecoslovacs. Van cedir i van permetre que Hitler ocupés militarment la zona dels Sudets. Les protestes del govern de Txecoslovàquia no van servir de res i a l'octubre la Wehrmacht, l'exèrcit nazi, ocupa tota la regió dels Sudets i mesos després hi ha posats tota la República Txeca. És a dir,
el que es coneix com el protectorat de Moràvia i Bohèmia, i es creava a la part est del país l'estat titella d'Eslovàquia sota el control del govern de Berlín. Bé, una miqueta tot això que us acabo d'explicar ho veieu en aquest mapa. Fixeu-vos, si anem en ordre cronològic, fixeu-vos a la part occidental, la regió del Sarre, justament entre Alemanya, Luxemburg i França, la regió de Renània, que era part d'Alemanya, però que, recordeu, no podia haver presència de l'exèrcit alemany i ara doncs, es remilitaritza. Fixeu-vos, Àustria, que s'anexiona amb l'Anschluss l'any 38, la regió dels Sudets, que forma part de la República de Txecoslovàquia, el protectorat de Bohèmia i Moràvia, amb Praga al mig, i la part d'Eslovàquia a la part oriental. Fixeu-vos també que Hongria, que era un estat també feixista, aliat dels alemanys, aprofita per quedar-se també una part d'Eslovàquia, aquesta part que posa Rutènia. Estem a l'any 1939. Hitler continua amb el seu imparable desig d'ocupar territoris, ocupa la zona de Klaipėda, a Lituània, la zona que es deia Memel, després, això ho hem vist en el mapa anterior, i a l'agost passa una cosa inaudita, increïble, que a tots els va semblar que no podia passar, que era un pacte entre els dos més grans enemics possibles, que era Hitler i Stalin, un pacte anomenat de no agressió entre l'Alemanya nazi i la Unió Soviètica comunista. Per definició, el feixisme o el nazisme i el comunisme són el més contrari possible. Extrema dreta contra extrema esquerra. Per tant, el fet que es fes a l'agost del 39 un pacte de no agressió semblava una cosa que no podia passar, però, com veieu, va passar. A l'agost de 1939, von Ribbentrop, ministre nazi d'Afers Exteriors, i el ministre soviètic Molotov signen a Moscou, en presència de Stalin, veieu aquí Stalin, a la foto, a dret, el segon per la dreta, com veu que el seu ministre Molotov firma el document que, en principi, és un document de no agressió. No agressió. És dir, que no es comprometen a no atacar-se. Però sabem que en aquest document hi havia una part secreta que no es va difondre a la premsa en què hi havia uns plans secrets per repartir-se a Polònia entre els dos, és a dir, entre Alemanya i la Unió Soviètica i, de fet, tot l'est d'Europa. Bé, abans d'acabar aquest vídeo, doncs hem de parlar una miqueta dels pactes militars. Quan pensem en la Guerra Mundial i parlem del l'Eix, doncs pensem en el pacte militar que van firmar Mussolini i Hitler, que tenim aquí la foto, a la part esquerra de la vostra pantalla. Val? Com us deia, a l'octubre de 1936 es firma el pacte del Eix Roma-Berlín. És un pacte d'amistat i d'aliança militar. Aquest pacte es posarà en marxa, precisament, amb la intervenció a favor de Franco a la Guerra Civil Espanyola, aportant armes, municions i soldats. Aquí us poso els emblemes, precisament, de les dues forces expedicionàries que van arribar a Espanya des d'Alemanya, la Legió Còndor, i des d'Itàlia, el Corpo di Truppe Volontarie, que veieu que són els que van aportar més homes, més de 50.000. Per tant, un nombre molt important. El novembre de 1936 es va signar el pacte anticomintern. Això vol dir anticomunista. Anticomunista, per tant, molt, molt pensat en la Unió Soviètica. Allò que us deia, és a dir, en principi, el nazisme era el contrari del comunisme. Aquest pacte el van signar Alemanya i el Japó. Era un pacte estratègic, pensareu,
Alemanya amb el Japó, que és el que havia perdut. No? Si mireu el mapa, veureu que la Unió Soviètica és un país immens que ocupa gran part del nord d'Europa i d'Àsia i que en l'extrem oriental doncs, estava a prop del Japó. Per Alemanya era important tenir un aliat a l'altra punta de la Unió Soviètica per un possible futur conflicte. Aquest pacte anticomintern s'hi van afegir altres països, per exemple, Espanya. Espanya, quan encara no havia acabat la Guerra Civil, s'hi va sumar i també Itàlia i altres països. Bé, ja per acabar, simplement mostrar una nova foto. Aquí veiem en aquesta fotografia a Stalin, evidentment molt content per haver firmat un pacte amb el seu pitjor enemic. Tenim a la part dreta de la pantalla aquest senyor que està aquí en primer terme, que és Molotov, i després a l'esquerra de Stalin, aquí que porta un document a la mà, és von Ribbentrop. I després veieu aquí a la pantalla els plans que existien per part de Stalin i de Hitler doncs, de dividir-se l'est d'Europa, sobretot Polònia, les repúbliques bàltiques i Finlàndia, entre els dos dictadors. Sabem que després això no va anar exactament així, però això ja tocarà a un altre vídeo. Per tant, si us sembla, ho deixem aquí i espero que us hagi estat útil. Aviat tindrem ja el vídeo 2 sobre l'esclat de la guerra. De moment, doncs, ens acomiadem. Adeu!